Pel que fa al pla esportiu, com dèiem, han acabat les 24 hores. En aquests moments estan arribant els pilots i la victòria ha estat per l'equip Suzuki català de Molins de Rei per davant del Folk Endurance. Precisament Folk Endurance ha dominat tota la carrera aquesta nit, ha consolidat aquest liderat, però quan faltava poc menys de 2 hores per acabar la carrera, aquí veuen, entraven els pilots al box perquè han caigut totes dues motos. S'han trobat una taca d'oli a l'asfalt i han caigut les dues motos d'aquesta formació. Finalment, una no ha pogut funcionar, ha sortit al pit lane, però no s'ha pogut reincorporar a la pista, i la victòria ha estat per l'equip, per aquest equip que veuen, per Xavier Forés, Àlex Martínez i Àlex Hervás, que aconsegueix la 5a victòria en aquesta carrera de resistència. Segona posició per a l'equip Rivalta de Folk Endurance i tercera per l'equip Glaner Endurance amb Roda, Almeda i l'Escort. El procediment de sortida, però, s'ha mantingut inalterable en aquest mig segle. Aquest any es va arribar a un rècord d'inscrits. 72 equips van prendre la sortida, dels quals 49 van acabar. La carrera manté el seu esperit amateur, però alhora cada cop hi ha més professionals i la victòria està més disputada entre diferents formacions. A partir d'aquell moment es va establir una lluita molt dura entre aquesta formació, la segona moto de Folk, i les dues de l'equip Suzuki català, que l'any 2004 havien acabat segona i tercera darrere del vencedor Folk. Al darrere, Xavier Ullasters feia una remuntada de llibre. L'arribada de la nit va donar una mica d'aire a tothom. L'equip Suzuki català mirava de no perdre gaires voltes respecte als líders, que cap a les 12 s'intercanviaven posicions. Una caiguda de Rivalta els feia passar a la segona posició en benefici de l'altra Yamaha de Folk. Rivalta acabaria la carrera en la segona posició final, però molt adolorit per aquesta caiguda. Tampoc es va lliurar de les caigudes al Suzuki català, en aquest cas la segona moto. Vallcaneres es va trencar el braç i la clavícula i els seus companys van acabar finalment a la 6a plaça. Xavier Forés, Lozano i Hervás no van perdre l'esperança d'acabar primers i es van mantenir ferms a la tercera posició, tot i els problemes d'injecció amb la moto per la nit. Quan tot feia pensar en una nova victòria de Folk, una taca d'oli va fer caure les dues motos de l'escuderia tarragonina, a la mateixa volta. De cop, tots se'n van a Norris. Al box van passar de la tranquil·litat de l'espera a la tensió més alta. Només la moto de noies va poder continuar i es va haver de conformar amb la segona posició. Faltava poc més d'una hora per acabar la prova. Javier Forés pilotava la Suzuki cap a la victòria. El seu company Àlex Hervás estava a punt de convertir-se en el corredor amb més triomfs al circuit. El valencià ja té 5 victòries a Montmeló. Forés creuava la línia de meta com a vencedor i l'equip Suzuki català repetia la victòria de fa 2 anys. Tot l'equip s'hi ha abocat moltíssim i estic realment molt content perquè ja no jo, sinó tot l'equip s'ho mereix. I els pilots han treballat moltíssim. Bé, hem tingut molts problemes, però els hem sabut resoldre. Era un reto nou, no? Un equip nou, un altre tipus de moto, una preparació molt diferent, un nou reto i molt content, molt content. Glaner Racing va acabar tercer amb les Corts, Almeda i Roda. Al podi, però, el cau es va quedar dins les ampolles i els pilots es van acomiadar de la carrera amb un minut de silenci i l'aplaudiment per Xavier Fabra, el pilot francès mort en aquesta edició. Aquest és l'aplaudiment del circuit de Catalunya.